Feia molt de temps a la Terra hi havia una guerra entre humans i déus. S'enfrontaven pel control total de la Terra i tan sols podia haver-hi un vencedor. Jo sóc el déu. I jo sóc l'humà. Aquest foc és meu, me l'emportaré. No, no podeu, el necessitem per viure, si no morirem. Un dia, els déus cansats de tanta guerra es van endur el foc a l'Olimp, a la casa on hi vivien i convivien la gran majoria d'ells, i van deixar els humans desprotegits, i si no els recuperaven aviat, aquests moririen. Oh, per fi he arribat a l'Olimp. Uala, el foc! Humans, ja he recuperat el foc que us van robar. Teniu. Se'm penedirà d'haver robat el foc. He de fer una cosa. Crearé la dona perfecta. Jo, Hefest, déu del foc i l'escultura, fill de Zeus i Hera, et crearé i et donaré vida. Pas a pas, et vaig creant pas a pas, amb l'objectiu de fer-te més gran i la dona més impressionant. Pas a pas, et vaig creant pas a pas, amb l'objectiu de fer-te més gran i la dona més impressionant. Jo, Afrodita, deessa de l'amor i filla de Zeus i Diona, et dono la bellesa, la gràcia i l'elegància. Jo, Atena, deessa de la saviesa i filla de Zeus, et dono un vestit. Jo, Hermes, missatger dels déus i fill de Zeus i Maia, et dono la mentira, la fal·làcia, la seducció i la manipulació. Jo, Posidó, déu del mar i germà de Zeus, et dono aquest collar de perles del mar. Hola, Epimeteu. Venia a dir-te una cosa i ja me n'anava. Sembles preocupat. Ho és, com ja sabràs, fa uns dies vaig recuperar el foc que els déus van arrabassar als humans i per aquest fet crec que em busquen i al final m'acabaran enxampant. I què vols que faci? Res, sol fes-me cas i no acceptis cap regal de cap déu. Com? Per què? No entenc res. Fes-me cas, sol això, sol et demano això. D'acord, però és que per què? No Da igual, calla, i no t'he de fer això, i no hem de ser, sisplau. D'acord, ho faré. No et fallaré, t'ho prometo. Vine, Pandora, bonica, que tinc un regal per a tu. Epimeteu, tinc un regal per a tu. Què? Un d'aquells que diu al meu germà que no serveixen per res, aquells estúpids? Home, mira que arribes a ser tòtil. No sé què diu el teu germà, però t'agradarà molt. Hola, soc Pandora. I jo? Què vols que faci? Epimeteu, molt fàcil. T'has de casar amb ella. Tu, Epimeteu, germà de Prometeu, acceptes com a muller a Pandora? Sí, accepto. I tu, Pandora, creada per als déus de l'Olimp, acceptes com a marit a Epimeteu? Sí. Uf, per què decids fer això? Pandora, aquest és el teu regal de noces. Assegura't de guardar la caixa i no l'obris mai. Però mai, És tan bonica. La vull veure, és espectacular. Què deu haver dintre?
pensa obrir. Oh no! Tots els mals s'han alliberat. La por, la violència, la fam... Què és això? Dora tanca la caixa, però és en va. Els mals estan alliberats i tan sols ha deixat a dins una emoció que és la més important en aquests casos. L'esperança, l'única que podia salvar el poble. Per aquest motiu es diu que l'últim que es perd és l'esperança. No és suficient. Segueixo molt enfadat. Prometeu ha de complir un altre càstig. No em serveix que només s'hagi quedat sense la seva enamorada. Serà desterrat al Caucas, on no hi ha ningú. El fetge és un òrgan del cos que es troba a la dreta i que es regenera. No. I la venjança es va fer eterna. Els mals es van quedar en el món, però la gent va aprendre a tenir esperança sense la necessitat que aquesta s'alliberés. Per aquest motiu, en situacions extremes, es diu que l'últim que es perd és l'esperança. Ja. Tu, Epimeteu, germà de Prometeu, acceptes com a muller a Pandora? Sí. Guapa. No, encara no. Ja. Jo, Posidó, déu del mar i germà de Zeus, et dono aquest collar de perles de Vine, Pandora, mica, que tinc una sorpresa per a tu. Collons, que ràpid. Vés en compte, que no està al cap. No. Vine, Pandora, bonica, que tinc un regal per a tu. Vés en compte! Hòstia, se m'ha ido, lo siento. Jo, Hermes, fill de Maia i Zeus, et dono la mentida, la fal·làcia, la manipulació i alguna més que no me'n recordo. No camineu tan ràpid, que no em dóna temps. Si És que si em moc ràpid, la càmera es mou. Sento.